Bon dia, esclatenses! Com esteu? Espero que estigueu tots i totes molt bé. Doncs avui us porto un taller molt simple i molt pràctic per a aquests dies de confinament, en els que segurament esteu fent moltes videotrucades amb les famílies, amb els amics i amigues, amb professors i professores segurament també. Llavors, farem un objecte per recolzar el mòbil per fer aquestes videotrucades. Mireu, quedarà d'aquesta manera així. Llavors, quins materials necessitem? Necessitarem seran unes tisores, rotuladors, xinxetes i si no teniu xinxetes podeu utilitzar escuradents. I després també un rotllo de paper de vàter o de paper de cuina. D'acord? Llavors, primer pas de tot, anem a pintar el rotllo de paper de vàter. Agafem els rotuladors i el comencem a pintar com vulgueu. Comenceu a pintar. Així també aprofiteu per tenir un moment de tranquil·litat, de relax. Segurament que aquests dies estan costant una miqueta de tenir-los. Quan el tingueu pintat, anirem a fer el forat. Amb les tisores les clavarem amb molt de compte, d'acord? I anirem retallant. I finalment posarem les xinxetes. Les heu de posar de tal manera que quedin alineades perquè així el mòbil quedarà ben subjectat, i la plataforma quedarà ben alineada perquè el mòbil s'aguanti, d'acord? I llavors ja tindrem l'objecte per recolzar el mòbil. Després també podeu tenir l'opció de fer-ho amb paper de cuina, que és més gran i la base és més ampla i per tant aguantarà una miqueta més, d'acord? Doncs això és tot. Desitjo que estigueu tots i totes molt bé i amb moltíssimes ganes de veure-us. Una abraçada molt, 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 molt gran. Adéu, fins una altra!